partir d'ara, com sempre, donem aquest tipus d'informació que ens facilita l'Associació Valenciana d'Al·lergologia i Immunologia Clínica. En particular, comencem parlant del xiprer i del plàtan d'ombra. El xiprer ja està acabant la seva pol·linització i els plàtans d'ombra són més habituals a les zones urbanes i, per tant, és on més augmenta la concentració. Les dades ens indiquen que el xiprer està en nivells moderats, tendència a baixar, i el plàtan d'ombra es manté nivells alts cap a la ciutat de València, però també tindrà a baixar a partir de les pròximes jornades. A la resta, nivell de pol·len de concentració baix. I pel que fa als següents nivells de concentració que ens afavoreixen, que en aquest cas que ens faciliten la informació, parlem també de les parietàries, que encara no han arribat als moments, diguem-ne, de pol·linització més destacables, i també parlarem en aquest cas dels nivells de morera. Les moreres molts hauran vist ja que ja comencen a traure les fulles, moltes de les flors ja estan caient a terra, però encara els nivells del pol·len ens informen que estan en nivells moderats, tot i que la tendència serà a baixar, i pel que va a les parietàries, encara no han arribat al moment màxim de pol·linització, estan en nivell baix i de moment pareix que es mantindran en aquest sector. La morera, atenció, Castelló i València, nivells moderats i alts. Poden consultar tota aquesta informació, recorden, en la pàgina abaic.org, on tindran puntual informació dels nivells de concentració de pol·len que ja comencen a ser, per a moltes persones, malauradament, un problema. I acabem també parlant, per